Va ploure i aleshores no sé què prefereixo, jo prefereixo que faci calor que no pas que plogui, perquè si plou no hi ha manera de tocar, amb calor més o menys podem tocar. Bé, hem començat aquest programa amb una obertura molt bonica de Rossini, l'obertura del Guillem Tell, la darrera òpera que va compondre el gran mestre italià Rossini. A partir d'aleshores va dir s'ha acabat, ja no componc més, i va viure 30 anys més, i no va escriure cap més òperes. Veu que es va dedicar a bon veure i bon viure. Va fer bé, perquè ja era prou famós. I dic, bé, molt bé, però ara aquest concert que farem avui serà un concert molt amè, sobretot hi haurà molta varietat. Tenim una cantant extraordinària, és la Bacanal, el tercer acte de Sansón i Dalila, que és una òpera que està basada en un conte bíblic i una història bastant estranya, però bé, no us explicaré la història, però sí que aquesta Bacanal és una festa una mica desmadrada, amb molt de disbauxa i amb molt de ritme, i acaba encara amb més ritme. Les melodies són molt jueves, i veureu que hi ha unes segones augmentades, unes melodies molt típiques de la música de l'Orient Mitjà. Charles Gounod, i farem de Charles Gounod, l'òpera més famosa és el Faust, però avui no cantarem el Faust, ho vam fer l'any passat, l'àrea de les joies, us en recordeu, les àrees de les joies de la Castafiore. No, aquest any farem una òpera més alegre, i la cançó que cantarà la Èlia és una àrea molt bonica i bastant més alegre que la que han cantat al principi. És Je veux vivre, jo vull viure, que és de la Julieta, que en aquell moment està feliç, està contenta, i així ho demostra la seva música. Una música molt bonica, molt ben instrumentada i molt francesa, molt delicada. Doncs vinga, estàs preparada, Èlia? Doncs som-hi! Bastant difícil, i l'ha aguantat bé, Molt bé, sí senyor, bravo Èlia, bravo, impressionant, impressionant. Molt bé, doncs clourem aquesta primera part, amb una obra també molt espectacular, música russa de Borodin, un compositor romàntic, membre dels 5 russos,
Mussorgsky, Rimsky-Korsakov i d'altres no tan coneguts. Contemporani amb Tchaikovsky, el Borodin era un químic, però ha passat a la història més com a músic, no pas com a químic, i aquesta òpera, el príncep Igor, va ser l'única òpera que va escriure, i fins i tot no la va poder acabar, però hi ha unes danses al mig del tercer acte, em penso que és el tercer acte, que es diu les danses polosianes, cantes guerreres, que tenen una força impressionant, són bastant conegudes i seguríssim que tothom coneixerà la melodia que l'oboè cantarà només començar aquesta suite.
tocar la flauta.